Suposo que sí. Doncs, a veure, molt bona tarda a tothom. Avui estem molt contentes de tenir el seminari que farem avui, que, com ja sabeu, anirà a càrrec de Ryan Furness, que a més ens ha comentat que ara ja oficialment és doctorat de la Universitat de Lleida. Però ell, com ja vau veure en el missatge que vam enviar de difusió, ell té un màster perdó, en Filologia Hispànica de la Universitat de Minnesota, on ha fet classes de castellà durant molts anys. I ell, doncs, bé, jo crec que és un d'aquells exemples que de tant en tant es troben, no? Que dius, a veure, tots els que som aquí, o la majoria dels que som aquí, tenim l'aranès molt a prop i probablement no sabem ni una centena part del que sap ell de l'aranès, i per a nosaltres és el gran desconegut, tot i que sigui tan pròxim geogràficament i que sigui oficial, fins i tot, al territori. Allò, mentre deia, vai, què diràs ara quan el presentis, m'he anat a mirar també l'última enquesta d'usos, almenys l'última que he trobat de l'enquesta d'usos de l'aranès, que es va publicar el 2019 i és del 2018, si no n'hi ha hagut una més tard. Diu, clar, diu, sobre una població de 9.983 persones l'any 18, clar, l'aranès és una llengua molt petita, és realment, quan minoritari vol dir el que vol dir, doncs és el cas de l'aranès. Són molt poques persones. La població és de gairebé 10.000 persones, els parlants en són molts menys. Però aquesta enquesta era com esperançadora i apunta que l'ús està creixent, però tot i així, diu, un 83,3% l'entén, el 73,5% el sap llegir, el 60% el sap parlar i menys de la meitat, el 45,8%, el sap escriure. I dius, uau, no? I aleshores, que fort, no? Que després això, una persona que de tan lluny, entre cometes, si és que ara es poden dir lluny i a prop. Ja. Ui, hi ha un micro obert? No ho sé. Doncs això, ens vingui a fer veure que, doncs, això, que una llengua minoritària com aquesta, doncs, necessita més recursos, potser, o necessita recursos que la permetin, doncs, posar-se en la línia d'altres llengües minoritàries que potser ho tenen una mica millor, o bàsicament bé, gairebé totes les minoritàries totes ho tenen una mica fotudet, però que surti un projecte nou i per fer un nou model de diccionari digital bilingüe, pedagògic i participatiu, doncs crec que és una notícia excel·lent. I bé, que tenim moltíssimes ganes que ens l'expliqui una mica, i també vull tornar a donar-te les gràcies per haver acceptat la invitació a fer aquesta xerrada. I jo ja no dic res més, quan vulguis. Gràcies, Ryan. Vale. Gràcies, Elisenda, per aquesta introducció. I bona tarda a tutti e tutes, no? Siu en Barcelona. Clar, faré això, evidentment, en català i no aranès, però perquè no he preparat del tot l'aranès i porto molts anys fora. Això us explico ara, la meva situació, una mica. Però sí, això és el nou model de diccionari. I clar, jo parlo de nou, d'aquesta novetat, en sentit que combina molts elements de diccionaris i de teories de diccionaris que han anat sorgint no hi ha gaire de bibliografia sobre diccionaris i el fer diccionaris, sobretot en aquestes llengües minoritàries. Què n'hi ha, no?, de bibliografia, sobretot en les llengües, en l'anglès, és clar, i anglès com a segona llengua, no?, llengua pedagògica, no? Aleshores, i clar, i després en el món asiàtic també hi ha bastanta literatura, però en Europa menys. I bé, aquest diccionari ha sortit de la meva experiència primer a Barcelona, als anys 90, com a estudiant a la UB, a la Central, en filologia romànica i sociolingüística. Vaig estar 3 anys vivint a Barcelona després vaig tornar
a Minnesota i després vam tornar a Barcelona en el programa de sociolingüística catalana per el Xavier Vila, i clar, va ser professor meu. Aleshores, clar, durant aquesta època vaig enterar-me de la situació de l'aranès, no? I l'aranès com a llengua. I vaig pujar a la Vall d'Aran, vaig parlar amb els del Consell General d'Aran sobre un projecte de diccionari, i això els anys, això va ser l'any 2001-2002. I sí, vam tenir unes converses molt productives i va sortir aquest projecte, ui, a veure, de la primera edició, dic primera entre cometes, parlarem d'això una mica, però el diccionari aquest que vaig fer durant els anys 2003 fins a 2006, l'any de la publicació per Pagès Editors a Lleida. Clar, també va ser un diccionari molt difícil de fer perquè en la seva època no hi havia altres diccionaris, només hi havia un diccionari que es diu, encara es publica, es diu Petit Diccionari de Frederic Vergès, que és mestre d'aranès i porta 40 anys. Aleshores, no hi havia cap altre diccionari, només hi havia aquell diccionari i tenia 7.000 entrades. I era multilingüe, tenia 7.000 entrades, o sigui, dues parts, no? Dos costats. Un costat era l'aranès, amb 7.000 paraules, amb la traducció simple d'una paraula de castellà, català i francès. I també a l'inrevés hi havia castellà com a primera entrada i després les altres tres llengües. Només en aquell diccionari, ja veieu, en el meu, hi va haver 13.000 paraules araneses. Clar, això representa que vam haver de crear un corpus, no? Una base de dades de 6 a 7.000 paraules araneses. Crear vull dir que no estaven del tot estandarditzades aquests termes, no? Clar, molts termes en aquell moment, fins i tot d'informàtica, de ciència, de tecnologia, clar, no, sí que la gent escrivia, però tampoc hi havia una normativa, una estandardització d'aquest lèxic. Tampoc va existir l'acadèmia, ara existeix l'Acadèmia de la Llengua Aranesa, però clar, no existia. Aleshores, clar, vaig fer sobre la marxa una mica aquesta primera base de dades amb l'ajut del meu veí, perquè vaig viure a la Vall d'Aran 6 mesos, l'any 2002, i el meu veí era el Frederic Vergès, precisament l'autor del primer diccionari, no? El petit diccionari. I clar, jo clar, anàvem a les tardes, ens juntàvem i fèiem això del diccionari. I després també em van ajudar força les tècniques de llengua al Consell General d'Aran, que és la Verònica Barés i Manuela Ainé. I després, clar, va sortir això, però es va quedar molt arraconat, no?, el diccionari. Jo vaig marxar de Catalunya l'any 2007 per tornar a buscar feina als Estats Units, de professor d'espanyol. I clar, al marxar, clar, el diccionari es va quedar una mica com... No sabien què fer-ne, no?, amb el diccionari. No sabia què fer, que... Clar, això, aquest diccionari, ara què fem, no? I no vaig estar per poder donar empenta una mica, fomentar una mica l'ús del diccionari en si, dintre de les classes a la Vall d'Aran, a l'escola aranesa. Aleshores, va quedar una mica així. Es venia a l'oficina de turisme, no?, els altres guiris, com jo, i altra gent que venia a la Vall d'Aran a passar temps, veien el diccionari a l'oficina o a la biblioteca o fins i tot a una llibreria, però es va quedar així el diccionari. I després, aviam, on estem? Vale. Després, durant els anys, aviam, 2008 fins a 2019, no vaig fer res d'aranès. Vaig estar als Estats Units, com a professor d'espanyol fent coses sobre l'espanyol, que és el que es fa aquí als Estats Units. No, sí que s'estudia i es fa algunes coses sobre el català, però l'aranès no, ni l'occità ni l'aranès. Aleshores, clar, tot aquest projecte meu de llengües minoritàries es va quedar molt arraconat. L'any 2019, just abans de la pandèmia, vaig pensar fer un canvi a la vida, diguéssim, i vaig deixar de fer de professor d'espanyol
I vaig proposar de tornar a fer el doctorat o acabar la tesi, més aviat, acabar la part de la tesi del meu doctorat a la Universitat de Lleida, amb el meu amic Jordi Suïls, que és professor de Filologia Catalana a la Universitat de Lleida, també és professor d'Occità. Clar, és l'única universitat on s'estudia l'aranès, o l'occità, de fet, no? Com a carrera, no? Com a grau. Aleshores, clar, no, vaig haver d'escollir la Universitat de Lleida per això, també, no? Aleshores, el Jordi i jo vam parlar de fer una segona edició del diccionari, però aquest cop digital. Però jo portava temps pensant que un diccionari havia de ser digital, no? En format digital. Tot avui dia els diccionaris en paper no es fan servir, de fet, de veritat, no? Que ja sabeu, no? Que realment els diccionaris i enciclopèdies, llibres de referència, fem tot servir en anys pensant tornar a fer el diccionari, però digital, no en paper. Aleshores, estem ara en aquest moment, jo sóc com a doctorant a la Universitat de Lleida, i aquest diccionari forma part del projecte en si, tesi. I hi ha dues parts de la tesi. La primera és aquesta part. I després l'altra part és la part teòrica, no? La part teòrica de crear un model de diccionari bilingüe, digital i pedagògic, no? Un learner's dictionary, de fet. Aleshores, estem en això, no? Primer de tot, hem de pensar en el model de llengua que volem, perquè tampoc fins i tot... Ja parlem de 20 anys, no? Des de la primera edició del meu diccionari, i encara no està del tot fet aquest aranès estàndard, parlant del lèxic. Parlo del lèxic, no? Que l'aranès estàndard, com paraules en el diccionari, no estan del tot fixats, no? Aquestes paraules. He fet servir com a model de llengua, per aquesta segona edició del diccionari, aquests quatre punts que veieu, no? L'Institut d'Estudis Aranesi, que també es diu Acadèmia Aranesa de la Llengua Occitana. Aleshores, ells sí que tenen un diccionari monolingüe, però té menys de 7.000 paraules. Després n'hi ha de diccionaris bilingües, uns vocabularis temàtics i també algunes coses sobre els neologismes, però no molts. I això també és un punt important perquè el fet del que l'institut faci diccionaris bilingües no és una cosa molt comuna, no? Si penseu, per exemple, en l'Institut d'Estudis Catalans o els altres instituts de francès, d'italià i d'altres llengües, no fan diccionaris bilingües. Normalment són les cases, o sigui, editorials, no?, que fan diccionaris bilingües o altres coses, però no, normalment els instituts no ho fan, això. I aquí també potser hauria de passar, hauríem de fer un pensament sobre això, de fer diccionaris bilingües, sobretot quan el diccionari monolingüe és només de 7 o 8.000 paraules, que cal realment obrir, no, a molt més perquè tinguin un lèxic estandarditzat en aranès. A diferència de l'occità estàndard o el gascó, poso com a quart punt aquesta qüestió del gascó i el dialecte, que és l'aranès, el dialecte del gascó, i el gascó el dialecte de l'occità, no? Aleshores, clar, cal pensar en aquestes... Dintre d'aquest model de llengua cal tenir present el gascó també com a dialecte pròxim i també l'occità estàndard. Després hi ha el diccionari que acaba de sortir ara, fa molt poc, el diccionari castellà-aranès de Frederic Vergès, que és una obra de tota la vida, no?, del senyor Vergès, que porta 40 anys fent aquest diccionari i que acaba de sortir, però només en paper. Aleshores, clar, és poc pràctic en aquest sentit trigues molt més, no?, en buscar les paraules, en fer la recerca. Aleshores, estem parlant una mica de com podríem
digitalitzar també aquest diccionari. Però com a model de llengua està molt ben fet, té moltes paraules araneses, 30-40.000 paraules araneses, frases fetes, exemples d'ús en castellà i aranès, molt ben fet. Després hi ha el DicoDoc, que el DicoDoc és un recurs en línia que ha fet el Congrés Permanent de la Llengua Occitana, que té molts diccionaris bilingües, sobretot occità-francès, però també és molt consultable, no? Està ben molt ben fet, busques una paraula i et surten els altres diccionaris on surt aquesta paraula que busques, per exemple. I estic parlant amb ells ara sobre la possibilitat de posar el meu diccionari dintre del seu les seves bases de dades, no? Perquè siguin consultables allà. Aleshores, clar, aquests models de diccionaris que estava parlant abans d'aquesta bibliografia, he posat aquí aquests tipus de diccionaris que he trobat en les referències bibliogràfiques. Que ja comencem per el diccionari monolingüe per a nadius, no? Uns diccionaris bilingües, diccionari monolingüe per a aprenents, learner's dictionaries, no? O diccionaris pedagògics. Després hi ha els diccionaris bilingües per a aprenents des d'una llengua específica, no? Que estem parlant, per exemple, jo tinc a casa un que és pels aprenents de castellà, però és un diccionari anglès. Després ja parlàvem abans, ara no parlem tant de diccionaris electrònics, i després ara diccionaris digitals i diccionaris digitals i participatius. Aquí també suposo que podrien entrar al Urban Dictionary, no? Com a participatiu, un diccionari participatiu, però falta aquest toc científic de participatiu, i parlaré una mica més endavant d'això. Aleshores, digital, pedagògic i participatiu és el meu model. El que tindré en el diccionari és un cercador bàsic, però fet pel segle XXI. I dic XXI perquè fa molts anys vaig fer un estudi sobre terminologia en les formes femenines de títols professionals, no? Com, per exemple, executiva, informàtica, en castellà generala, no? Infermera o infermera, etc. I és molt curiós que encara existeixen existeix aquest problemàtic, aquesta cosa problemàtica de si busques, per exemple, generala, surt la dona del general, no? La dona del general. Home, també hauria d'existir la generala com a generala, no? Com a persona, no com a dona d'un general. Però surten, fins i tot en aquestes enllaços que he posat aquí. Ara no entraré perquè no tinc l'internet molt estable, però podreu fer una ullada, no? Fins i tot al DIEC, però aquests altres diccionaris que he posat aquí. Per exemple, si busquem informàtic, no trobem com a informàtica com a persona, no? Com a una dona informàtica, que és també és una cosa molt curiosa, perquè el que crec que ha passat, i està encara passant, és agafen el diccionari, fan un PDF, més aviat, o apartats, i després posen a un diccionari, no? I aleshores estàs buscant o estàs mirant una entrada tipus paper, però electrònic. I no parlo de digital, no, però electrònic, perquè és realment una foto, no? En el DIEC, sobretot, és com una foto, no és... L'entrada en si no està dividida en etiquetes o coses així buscables. I per això deia també per aquest fet del segle XXI que hem de pensar encara més en com fer diccionaris realment útils, no? per l'internet, i no només PDFs que posem en línia o fins i tot aquestes fotos que també posem com a entrades en el diccionari. El meu també tindrà... Que encara surt, us dic una cosa, que també existeix ara el diccionari, però està en format, no, està en una fase molt,
com es diu això, una base, està en versió beta, això, una versió beta, però existeix ja el diccionari en línia, però és la primera edició, no? La meva primera edició està en diccionariaranès.com. I diccionariaranès.com és on sortirà la segona edició i també hi ha un conjugador de verbs en aranès, que és l'únic lloc on es pot trobar un conjugador de verbs aranesos, que també trobo estrany, no? que hagi hagut de fer jo un conjugador de verbs aranesos en línia i que no existeix cap altre, un americà. Bé, quan parlo també aquesta, del meu diccionari digital del segle XXI, tindrà, clar, lema, gramàtica, excepcions, exemples d'ús en aranès i anglès, després els indicadors, que són molt importants, i molts diccionaris no ho tenen, no? Com els meus estudiants feien servir el Google Translate, no? El Google Translate, clar, si poses una paraula sense context, et surten una altra paraula que Google creu que és l'adequat, que normalment no ho és, no? I no té cap altre indicador, com aquest sentit, no? De camp tècnic o registre, no? Si és vulgar, obsolet, si de quina part de, no, de la geografia estem parlant. Aleshores, clar, jo tindré aquestes coses al diccionari perquè l'usuari tingui tot a les seves mans per poder agafar aquest terme adequat. Després, col·locacions, que també són molt importants en anglès, evidentment, no? I després, suposo, intentaré tenir notes gramaticals i culturals, no? Després, la conjugació i equivalències en gascó i occità estàndard. Perquè després, clar, si fem a la base de dades ben feta, podríem tenir, per exemple, filtres per fer diccionaris, subdiccionaris. Per exemple, d'un diccionari temàtic, no? Un diccionari d'informàtica, un diccionari de biologia, un diccionari, clar, és bilingüe, ara n'és anglès, de moment, però la idea és també afegir més diccionaris en un moment futur, no? També altres features que també clar, no sabia com traduir això. Quines característiques? No sé, però features m'ha sortit també com una paraula que no sabia en aranès tampoc si serien característiques. Però també l'autopopulate, que tampoc és una cosa molt comú en els diccionaris online. Però això és per minimitzar els errors, no, de l'usuari. Després hi ha un tractament de la variació que deia abans de occità i sobretot gascó. Després poder fer un diccionari gascó anglès per les calendretes. Les calendretes són les escoles a l'Occitània que ensenyen l'occità. Però clar, el gascó ja és tan llunyà de l'aranès parlat que caldria fer una altra versió, gascó, i no podria ser un aranès anglès, encara que són dialectes, no, de la mateixa llengua. Després hi ha enllaços a la conjugació i al conjugador de verbs, i molt un... no sé com es diu, com diria això, però la idea també és posar àudio en aranès, que seria també una cosa molt per guanyar, no? Per la llengua, perquè l'aranès té un clar... té la seva particularitat, la pronunciació és fer... posar la pronunciació de les paraules en aranès. I després en anglès britànic i estatunidenc. També vaig haver de buscar aquesta paraula, estatunidenc, i vaig parlar optimot, fins i tot, estatunidenc, o anglès de Estats Units, no? Es podria dir. Però també per no incloure el Canadà, perquè quan parlo de pronunciació, clar, evidentment els canadencs tenen una altra pronunciació per certes paraules, no? Aleshores, clar, anglès britànic, que és el model estàndard per Europa, i clar, jo no puc deixar de banda el meu dialecte d'anglès, aleshores sortirà també anglès d'Estats Units. Però el de l'aranès crec que serà superimportant, sobretot per donar encara més visibilitat a la llengua dins i fora de la Vall d'Aran, no? I després, l'última cosa, que també és una cosa, diria, polèmica del meu diccionari, que també va ser polèmic
una cosa polèmica, la primera edició, que és neologismes i termes tècnics i científics. Quan parlo de polèmica, dic polèmic, és una cosa polèmica perquè el model de llengua ha de tenir en compte aquest lligam que té l'aranès amb l'occità. La dificultat ve que l'occità, avui dia sobretot, agafa paraules franceses pels neologismes i els termes tècnics, que aleshores, clar, no són, normalment no coincideixen amb els termes que la gent aranesa veu cada dia de castellà i català, no? Perquè, clar, els aranesos tendeixen a tirar cap als models de llengua de català i castellà. Què fem, doncs? Clar, s'ha de parlar, no? Però suposo que s'hauria de parlar amb l'òrgan normatiu, que és l'Institut d'Estudis Aranesi, sobre com tractar aquests neologismes, sobretot el meu diccionari, però altres diccionaris també. El diccionari de fer aquests neologismes i termes tècnics es podia fer servir com a base, però també aquest diccionari tendeix a mirar cap a l'occità i alguns aranesos també veuen una mica llunyà, no?, aquest model de llengua occità, o tenir, no?, aquestes paraules occitanes, diguéssim. Aleshores, clar, és una part difícil, que amb un repte d'aquest diccionari és com tractar els neologismes a la base de dades dels mots aranesos, no? Ara, clar, arribant a això de participatiu, crec que és superimportant. I no s'ha fet, jo no he trobat cap projecte lèxic que tingui aquesta cosa de participació, però jo crec que és superimportant com a part del diccionari del meu projecte. I us dic per què, no? Primer, clar, intentaré treballar amb l'escola a la Vall d'Aran, no?, per involucrar els mestres i sobretot els estudiants en el projecte per fer-lo seu, no?, una mica el projecte. I així ens veuran si hi ha problemes amb neologismes o si hi ha altres paraules. Clar, podríem treballar una mica tot, no?, i dir, ells podrien també aportar, per exemple, exemples d'ús, no?, exemples d'ús en aranès i anglès. O sigui, dintre de les classes d'aranès podrien fer traduccions cap a l'anglès i a l'inrevés, no? Podrien fer a la classe d'anglès coses en aranès. Crec que seria interessant, ja veurem, no?, que cal parlar amb els mestres sobretot perquè podríem crear per crear activitats de traducció, no?, d'aquestes frases o exemples d'ús dintre de la classe i potser fora. Després, també tinc la idea d'animar el públic en general també a ajudar a millorar el diccionari, no? Si hi ha termes que falten, que ens podria passar per una cosa de col·laboració, no? Hi ha un apartat en la pàgina web ara que és participate o collaborate, no?, una cosa així, i podrien ajudar també a millorar les entrades, si hi ha alguna errada, si també hi ha alguna cosa un error, podrien també ajudar a millorar el diccionari en aquest sentit. Evidentment, com és una cosa científica, i jo vull que sigui una cosa ben feta, aleshores caldrà que el que faci el públic o els estudiants o a l'escola passi per mans científiques, diguéssim, no?, que crearé, clar, una comissió informal, no?, però una comissió científica per ajudar a avaluar aquestes coses que ens venen de fora, no? I després ja parlarem com amb aquesta comissió, si fa falta, si és una comissió dels tècnics del Consell General d'Aran i de l'Institut, i potser algun professor de Barcelona també, però ajudar una mica a realment crear una cosa molt rigorosa, no?, científicament parlant. Aleshores, clar, el futur ja se verà, però crec que amb aquest nou model podrem crear altres diccionaris bilingües, que serien molt, molt també útils. Castellà, aranès, que evidentment és el que
volen ara, no? Amb aquest diccionari que ha fet el FICO, el Frederic Vergès, que és castellà aranès, però no és digital. Aleshores fa falta, no? Perquè a l'escola fan... crida molt sobre aquesta falta de materials lèxics. Aleshores, castellà aranès, català aranès, un francès aranès, perquè facin servir dintre de les classes de francès, per exemple, un diccionari d'aquest tipus, i després, clar, altres. Una cosa que no havia dit abans, però que crec és important precisar ara, és el diccionari té aquest un propòsit fonamental, que és el diccionari que es faci servir dintre de les classes d'anglès a la Vall d'Aran, perquè tinguin un recurs que puguin anar directament sense haver de passar per altres llengües, com és el cas del català o castellà, perquè sí que n'hi ha diccionaris, no, d'anglès, castellà o català, fins i tot català, ara, anglès, que són molt bons, no? Aquests diccionaris, hi ha un d'Oxford, de Collins, que són molt bons, aquests diccionaris de català-anglès. I també hi ha altres de castellà-anglès, evidentment. Però no hi ha cap d'aquest tipus d'anar directament a l'aranès o des de l'aranès cap a l'anglès. I aleshores això fomentaria l'ús de l'aranès dintre de les classes, fins i tot de llengua estrangera, no? I crec que és el que volen fer, no? A l'escola. Això és un propòsit fonamental del meu diccionari digital, no? I digital, evidentment, perquè els estudiants avui dia és tot en mòbil, no? Tot. No agafaran un diccionari tipus Frederic Vergès, que té 500 pàgines i pesa 15 quilos, però sí que anirà sobre la conjugació, a buscar paraules. Després, si posem castellà i català, altres diccionaris amb el mateix model o la mateixa base de dades en aranès, podrem fer aquests altres diccionaris i després tenir l'àudio, no? L'àudio en un aranès castellà o un aranès català, aquests diccionaris. O sigui, el que estem creant ara crec que es podran fer servir amb aquests altres projectes. Aleshores, això és el projecte fins ara. És viu, no? I vaig canviant també alguna idea després de parlar amb els mestres o després de parlar amb el Consell General, i em diuen que cal fer, potser caldria fer això o caldria fer una altra cosa. Clar, no ho podem fer tot, però la idea és anar creant recursos lèxics, sobretot per digitals, per la llengua aranesa. I ja està. Crec que arribo fins aquí. I si tenim temps per preguntes, perfecte. I si no, ja em podeu preguntes que tingueu i aniré contestant. Doncs molt bé, moltíssimes gràcies. I no sé si algú vol fer alguna pregunta, algun comentari. No, no? Com tinc? Aquí teniu la meva adreça electrònica, ryanfurnes@gmail.com. Si em podeu fer arribar alguna pregunta, una altra cosa, ja això, aquesta via seria millor. Doncs jo sé que et volia fer una pregunta. Bé, a part d'estar absolutament d'acord amb tu, que és molt curiós que fins que tu no t'has plantejat fer un conjugador, doncs no n'hi havia cap, o bé, no sé, o que tu hagis d'estar plantejant un projecte així. Clar, vull dir, d'acord, segurament hi ha tanta feina a fer, no?, que prioritzar és difícil i costa tot molt, i falten recursos de diners, falten recursos de persones, i això és molt clar. Però, ostres, clar, dius, quan tu dius, ostres, és que no hi ha un conjugador, uau, no? Quan és una de les coses que es necessita més de seguida quan aprens una llengua. A veure, és que he apuntat tantes coses que
Jo et volia demanar, o sigui, tinc diverses preguntes, però a veure si em faig, les faig ordenades. La primera és, quan tu vas començar la primera edició del teu diccionari, que has dit, clar, dius, el diccionari que hi havia, han aixecat la mà. A veure, intentaré fer curt per no parlar massa estona, però... La primera és, tu vas dir, el diccionari que ja hi havia en tenia 7.000 d'entrades i era multilingüe i tu vas arribar després gairebé a doblar-ho amb 13.000. I la pregunta és, dius que quedaves amb ell i anaves parlant, però més enllà de converses, quines altres fonts vas fer servir? Això d'una banda, de l'altra... De l'altra. Sí, una cosa és quan tu has dit quan has parlat una mica de la microestructura del diccionari i has dit, doncs, el lema, la categoria, i llavors has parlat dels indicadors, que són les etiquetes, no?, que faràs servir, Sí. i hi ha hagut un moment que parlaves, diu que n'hi hauria de diacròniques, i ella deia vulgar i obsolet, i unes altres devaluatives, i ella deia pejoratiu. I com que és un tema que a mi em preocupa especialment, és on es posen els límits d'aquestes boniques etiquetes, almenys què és el que entens per vulgar per posar-la sota de l'etiqueta més gran diacrònica i no dins de l'avaluativa. I ja Vale, està. la primera pregunta és fons, no? I fins i Sí, tot ara són fons. Però, canviar. sí, aleshores, clar, sí, anàvem parlant, però tampoc és que no existiera, clar, existeixi Existeixi. Sí, això. sí. Un altre, o sigui, altres fonts com escrits, no? Que ja escrivien la llengua, però no hi havia cap diccionari a més de 7.000 paraules. Aleshores, jo agafàvem els escrits, si eren administratius o eren periodístics, i fèiem un buidatge. Un buidatge? Sí. Cuidar, sí, un buidatge, sí. És que de vegades l'aranès també, aquestes paraules són molt, molt pròximes, no? En català també fem un I, vale, un viatge. buidatge i d'aquests mots, no?, que trobàvem, fins a arribar a 13.000. Però també vam arribar a 13.000 per l'altra banda. O sigui que amb l'anglès aranès, clar, havíem de trobar l'equivalent, no?, d'aquestes paraules angleses. I ja anàvem preguntant, vale, aquesta paraula com es diu en aranès, no? I preguntava jo o a Frederic Vergès o a la Verònica Barés o no, a altres persones de la Vall d'Aran. I clar, anava apuntant jo aquestes paraules i aquestes equivalències a les paraules angleses. I després vam fer el gir una mica, que no es pot fer així com així. La gent pensa que fer un diccionari, per exemple, anglès-aranès, que és molt fàcil, un aranès-anglès. No, no, no ho és tan fàcil, no? Però vam fer així una mica, no? I després vam fer un altre buidatge, després de fer aquest gir, no?, de diccionari, vam fer un buidatge perquè hi havia molts sinònims i moltes repeticions de paraules. I això és com vam arribar a aquestes 20.000 paraules, o 13.000 paraules, que ja, ara, la nova edició, en té 20.000 d'entrades. I això també és a base d'anar parlant amb la gent, però també ara amb aquest diccionari de FICO, que té encara més. També hi ha un altre diccionari de l'Institut, que també és un diccionari ortogràfic. No, no, no té cap traducció, però és ortogràfic. Aleshores vaig fer un buidatge una mica d'aquest diccionari de les 20.000 entrades més importants. Després deies tu de les etiquetes. Encara no, clar, no tinc del tot clar sobretot aquesta etiqueta de vulgar o... Sí, jo, clar, poso perquè sí que n'hi haurà, però tampoc he fet aquesta distinció dintre d'aquesta base de dades que tinc ara de què realment seria vulgar o no. I cal parlar amb gent com tu, Elisenda, de veritat, perquè, clar, jo, com a comissió, no? Com, vols formar part de la comissió? No. Però sí, de veritat que caldria parlar una mica amb gent d'aquest món científic, perquè a la Vall d'Aran no hi ha, no, és que no hi ha filòlegs, no hi ha lingüistes. No, no, no és... I és, també és un altre tema, no? Però no n'hi ha. Aleshores, clar, jo, amb aquesta part de la part participativa, jo intentaré animar la gent, potser els joves, una mica, no?, a fer coses amb la llengua. A veure si pugui després, no, que faci sortir un filòleg, un lingüista aranès de tot això, m'encantaria, no? Perquè és que no n'hi ha. Aleshores,
clar, el Frederic Vergès, clar, està jubilat, no? I després hi ha els mestres, també hi ha mestres que estan interessats en la llengua, però no són lingüistes no, formats en aquest sentit. Aleshores, són... Doncs ja en parlarem d'això, si vols. Ara ha Vale. demanat la paraula Mercè Lorente. Vale. Hola, sóc la Hola. Mercè. Escolta, Brian, felicitats pel projecte, està molt ben plantejat. I el que feia una reflexió sobre la pena de que moltes vegades ens veiem obligats a repetir coses, perquè la desgràcia de les llengües minoritzades és que a vegades es fan accions des del punt de vista polític o d'institucions, però que queden absolutament estroncades. I ara simplement volia portar el record que va haver-hi la Generalitat catalana, en aquest cas, molt jo diria que era a finals dels 90 o principis dels 2000, va encarregar aquí a l'Institut de Lingüística Aplicada precisament que es fes un diccionari català-aranès i aleshores es van trobar ja amb el tema aquest del desplegament, de la flexió verbal i tot això. Per tant, això es va lligar aquí, ho va portar el professor Lluís Izaguirre i ho va fer amb un estudiant que era aranès i que estava treballant aquí, estava estudiant aquí, i aleshores ells van fer aquesta feina bàsicament per poder lematitzar i per poder doncs, transferir i fer-ho automàticament. I això era una eina automàtica, és a dir, era una eina, no era un diccionari per publicar, que va arribar a la Generalitat Catalana i que pel que jo veig és que no saben, ni els del Consell de la Vall d'Aran saben ni que existeixi. Segurament si ara anéssim a la Generalitat Catalana, que ja són uns altres, ni trobarien això. És a dir, que a vegades es fan feines que haurien d'estar reaprofitades i per tant el model d'entrada que tu deies, de participatiu, de seguida que sigui a la xarxa, de que això ho pugui reaprofitar realment qui vulgui, és fonamental, perquè si no les iniciatives en aquest món de llengües tan petites, doncs queden això, queden en calaixos, perquè en un moment determinat ja, jo què sé, 5.000 euros per gastar, fan allò queda tancat i allò no es reaprofita i és una llàstima, perquè Clar. realment, doncs, com tu dius, el panorama no és d'haver-hi molta gent que es dediqui a la filologia en allà o a la lingüística, i el que seria bo és, com a mínim, les poques coses que hi han que s'anessin acumulant, com tu estàs fent amb el diccionari també anterior del Frederic Pagès i tot això. Jo crec que aquesta és una mica la clau, però està bé. I el que m'ha interessat molt és aquest tema de la participació. I et volia preguntar, més enllà d'engrescar gent i així, com ho tenies pensat? És a dir, tenies pensat que l'aplicar comentaris o pogués afegir directament paraules o com ho havies pensat? Sí. I suposo que més endavant, ara només hi ha com un formulari, no? Que poden dir un formulari molt bàsic, però després jo vull que surti uns botons o unes coses a les entrades, no? Per si així també quedi enregistrat, per exemple, si fan un comentari sobre una paraula en concret, es quedi en la base de dades on recull les respostes a aquest formulari, no? Ah, vale, estan parlant d'aquesta entrada específica, no? I tenen aquest comentari o tenen aquesta cosa que volen afegir o aquesta errada que volen apuntar. O sigui que en cada entrada, o almenys en la pàgina on hi ha l'entrada, hi haurà, suposo, un botó. Però el primer de tot és això de no, simplement un formulari que puguin omplir i després quedin en una altra base de dades de comentaris que després portaré a aquesta comissió, a aquesta gent coneguda a la Vall d'Aran per parlar d'aquestes d'aquests comentaris, no? Sobretot si són del públic. Si són comentaris de l'escola, jo tinc previst fer un altre formulari com un Google Forms per ells, no? Que estem a la classe i si puc assistir jo també a les classes mentre els mestres facin aquestes activitats i quedi com un projecte de recerca també serà molt interessant. També et dic que recullo les dades, o sigui, les dades d'ús del diccionari del conjugador. Cada búsqueda, no? Quedi enregistrada per fer després es podia fer una cosa molt xula sobre l'ús, no? I les errades que fan els usuaris.
no? Si com escriu, perquè això després amb aquesta conversa d'intel·ligència artificial es podia aplicar aquestes errades, no? A ajudar a la gent que no... O sigui, si estan escrivint una paraula, la màquina, o sigui, el programa reconeixerà aquesta errada i apuntarà a... No, vols dir aquesta paraula, no? Que estàs escrivint d'aquesta manera, sobretot en aranès, que té, per exemple, el NY, que és NH, no? Aleshores, clar, aquestes coses que fan moltes persones quan escriuen aranès, suposo que posarem en aquest model, no?, d'ajudar. Però queda molt per fer en aquest sentit. Però el de l'àudio també es forma part... Jo estic parlant amb l'Araina. No sé si heu sentit parlar de l'Aina, que és Aina, però Araina, per l'aranès, no? És la recol·lecta de veus en aranès per poder fer speech-to-text o text-to-speech. I intentaré jo parlar amb ells, bueno, he parlat amb ells, però fer un model també d'àudio pel diccionari. Molt bé. Gràcies. Us hauré de deixar, que vagi molt bé. Gràcies. Adéu, Mercè, gràcies. Tu preguntes molt i demanes molt i està molt bé, Ryan, perquè és que és l'única manera que això funcioni. Jo tinc una altra pregunta, si no n'hi ha cap més, de moment no, ningú no ha aixecat la mà, no? Jo en tinc una altra que és relacionada, has esmentat els neologismes i aquí això ens agrada molt. I has dit, clar, relacionat també amb el model de llengua, no? Quin model de llengua reculls el diccionari? I què fas amb uns neologismes que has dit que, sobretot, clar, es basen molt en el francès, no? Són molts manlleus o molts calcs del francès, lògicament, perquè, a més, l'occità tampoc no és que estigui per tirar coets, en general, a França. Llavors, l'aranès, que encara és més petitó, doncs, llavors, això, com ho fas? O sigui, quina mena... Clar, has dit que ja hi ha un diccionari ortogràfic i llavors per aquí ja bueno, orientació... Sí, però fins i tot en el diccionari ortogràfic tampoc surten molts neologismes. Surten un model de llengua que també aquest diccionari ortogràfic ve d'un altre diccionari occità. O sigui, han agafat un diccionari molt ben fet, però un diccionari occità, que també hi ha un diccionari occità català, no? Que es va publicar als anys 2000 i alguna cosa, però han fet aquest diccionari ortogràfic i ha quedat 5-6 anys, o sigui, es va fer fa molts anys el primer diccionari, després aquest que fa el diccionari ortogràfic, que és un buidatge d'aquest altre diccionari, aleshores no surten molts neologismes. O sigui, per resoldre aquest dubte que tens i que tinc, no es pot amb aquest diccionari. Aleshores, clar, estem en aquest procés de decidir, haurem d'agafar termes, sobretot de TermCat, no? Per exemple, els diccionaris temàtics que tenen, i anar mirant, no? A veure, aquest model català de neologismes podem fer servir per l'aranès o també podríem agafar també termes occitans que normalment ja dic que venen de francès, però tampoc podem... Hi ha hem de buscar equilibri entre la gent ha de pensar que el diccionari és seu, vull dir que és de l'aranès i no és tampoc de l'occità ni del català. Aleshores, és difícil trobar aquest punt mig, no? De no agafar, per exemple, escran, que és la pantalla, però en francès écran, no? I escran és occità. Però, clar, escran a la Vall d'Aran no fa servir ningú aquesta paraula, no? O surís, no? El ratolí, el surís. No, tampoc, no? Aleshores, clar, aquestes paraules franceses ja occitanes, occitanitzades... No ho podem agafar, posar al diccionari. I és trist, també, perquè queda encara més lluny, doncs, del gascó, per exemple, no? De l'occità referencial, que podia fer un lligam, que s'hauria de fer com a llengua, perquè l'aranès pertany a aquesta família occitana. Però no, jo crec que la tendència serà tirar cap al català i castellà, però cap al català per això, no? Perquè la llengua no sigui tan llunyà, no? I artificial. Vull dir, hi ha una artificialitat
dels neologismes. Ja existeix, no? Però que no els quedi tan lluny com a agafar una paraula francesa. Que tampoc no, es veuen molts occitans. Ells, no? Ells mateixos, no, molts no es veuen occitans. Es veuen més castellans o catalans o aranesos, no? Però hi ha aranès. Sí, sí, però ja en parlarem també, eh, Elisenda? D'acord. Ja tenim els correus, ja anem vale, fent. Vale. No i tant. Hi ha algú més que vulgui fer alguna pregunta, observació? No? És que ja... Sí, jo puc fer una observació, Elisenda. I el Joan també aixeca la mà. Joan, Blanca, vols fer-ho tu primer? No, m'és igual, el Joan. Joan, endavant, jo, Joan. Jo només era... A veure, el problema aquest de tenir la llengua a banda i banda de la frontera, també la tenen els bascos. I no sabria dir-te exactament com, però potser per la política de neologismes podries mirar a veure com s'ho fan dins de la... I suposo que i aquí hi ha gent que deu saber més que jo de terminologia basca i de com es fa la terminologia, però he sentit a dir que van procurant fent com uns equilibris, no? És a dir, fer contents els d'una banda, fer contents... En tot cas, podria ser un mirar, no? Que com en els principis en què es basa la terminografia basca i com s'ho fan per anar d'una banda a l'altra de la frontera. No, només era això, eh? És bona pregunta, perquè, a més, clar, amb el diccionari digital es podien fer moltes més coses que en un paper. Per exemple, ja parlava abans de la variació, no? Es podria posar com a segona opció, diguéssim, l'equivalent en occità, no? Com a, o sigui, primer l'aranès, que potser tendiria cap al català, com a neologisme. Però després es podria posar surís o escran, també per donar visibilitat als aranesos a les altres varietats de l'occità. I això també va bé, no? A les classes, a l'escola també els aniria bé aquesta visió, no? Sobretot quan parlem dels catalans i també aquesta mirada cap a l'Occitània, a l'occità com a llengua, també es podria fer, no? Aleshores, el digital ens permet fer moltes més coses. I això és només pensar, no? És la creativitat i després el cost i el codi. Però sí, sí, idees en tenim, idees. Sí, Blanca. Vale. Hola, doncs moltíssimes gràcies, Ryan. Jo tinc un comentari molt petit que és escombrant cap a casa. Ara a Infolex amb l'Observatori de Neologia estem en un projecte que es diu Lexical, fent un diccionari de neologia, i com que una de les potes, diguem, d'aquest projecte és fer una proposta de diccionari accessible amb mesures d'accessibilitat per persones amb discapacitat visual, per exemple, o discapacitat auditiva, et volia dir que potser quan arribeu a aquest punt del projecte podríem col·laborar amb Infolex per si voleu fer alguna prova amb usuaris i també garantir que, ja que és del segle XXI, per tots els temes que tu has tractat, no? I que tant, també tingui tant. Cobert aquest aspecte d'accessibilitat. Només sí, sí, no. Que podríem fer una col·laboració, potser. Sí, seria molt interessant, molt, de veritat. Jo, és que aquest diccionari es parla de l'accés, clar, no ha sortit aquesta paraula en les diapositives, però sí, accés, no? Accés en tots els sentits, no? L'accés que dius tu, no? I després l'accés és posar un diccionari digital. Estem parlant de paper, que és molt difícil fer difondre un diccionari en paper. És costós, s'ha de fer una segona edició que hi ha errades, però el digital, no? El digital arriba a tots, no? I dins i fora de la vall, a tots, com dius tu, tots els usuaris, tots els tipus d'aprenents de llengua, doncs em sembla perfecte. Doncs jo crec que amb aquesta proposta que ha fet la Blanca, que subscric absolutament, crec que ho podem deixar aquí si no hi ha cap més comentari.
però que, ostres, jo crec que d'aquí un temps, quan el tinguis més avançat i realment que puguis, ja no sigui la versió beta, o si vols que fem de beta testers, el que passa, clar, nosaltres no sabem aranès, però allò, anar a mirar No, però un fet. usuaris sí, Però usuaris de clar, però això, diccionaris digitals, sí. per això, i des de la part de l'anglès, allò anar a buscar i dir, ai, això ho trobem, això no ho trobem, això és confús, o Sí. no sé què, o sigui, crec que aquí tindràs uns quants voluntaris Gràcies. per participar-hi, a part que això, que després, quan estigui més avançat, això puguem parlar també de qüestions d'accessibilitat o també un I dia que tant. acabem per parlar de les etiquetes i el que Sí. vulguis, per descomptat. Sí. I res, que tornem a donar les gràcies per haver acceptat fer-nos aquesta xerrada, que ha estat, bé, crec que ens ha agradat molt, i ens ha generat moltes idees i ha posat sobre la taula això, no? Un fet que dius, ostres, és una llengua que tenim tan a prop i que la tenim tan oblidada, no? I que també, ostres, doncs ser una mica més conscients que hi és i que se l'ha d'atendre també més enllà que de l'oficialitat sobre el paper, no? I Sí, no, això, i crec mil que gràcies. ara, a partir d'ara, sí que farem coses juntes, junts segur, Sí. que farem algunes coses d'aquestes noves i amb l'ajut de tots, no, tirarem endavant aquest projecte i altres que tinguin en ment també. Que vingui. I tant. Doncs moltíssimes